Ei, va, com va o què? Com esteu? Esteu ja de segon quatrimestre? Jo sí, ja per això torne a gravar el vídeo aquest sobre va com va des del despatx de la facultat, des del meu despatx. O sigui que tornem a la marxeta, tornem a la normalitat. Esta setmana, al Va com va, el meu article al Nosaltres a la veu, que està disponible des de les 6 del matí, que és quan ixen els articles de dimarts, parle del tema, del gran temasso, del que no es deixa de parlar, malgrat que passen els dies, que és del Benidorm, aixina, del Benidorm en Sdruixol Fest. En fi, de com s'havia anat generant l'ambient, com la veritat és que fins a diumenge mateix l'experiència es podia considerar un exitasso total, perquè realment és que no es parlava d'una altra cosa. El meu Twitter i també en realitat gent al meu voltant estava dividida entre els partidaris de les tanxugueires, entre els quals estava jo, i els rigobertistes, els rigobandinistes, que era un poc interessant, perquè era com d'una banda una proposta com perifèrica i d'arrel folk i a més amb llengües de l'estat espanyol que no són el castellà, i d'altra banda una proposta hipster, prou hipster, urbanita, indie, en fi, pues, Rigoberta Bandini. També era curiós que les dos tenien una cosa que tenien en comú, és que eren propostes diferents, però amb un rerefons feminista prou important, prou important. Eh, i amb la qual cosa és això, el món estava dividit entre rigobandinistes i tanxuguiristes, i de repent tanxugueiristes. I de repent arriba la gran final i ja n'hi havia com, en fi, com algunes senyals que ho anunciaven, i de repente ahí es produeix el tongasso, el super tongasso davant els ulls atònits de la penya, que a més sabíem gastat els titos enviant SMS de pagament. I ja per acabar-lo ja d'arredonir i que fos més graciós, aquestes dues propostes amb un tarannà feminista són superades per una tipa que com jo dia, que canta slow motion, però també sembla que diu és lomo, i en efecte és lomo, i és un poc el que canta, no? Que és lomo y lo tengo a buen precio, que és el que canta, perquè diu allò, ja sabeu, de que no tinc problemes monetaris perquè a tots els dadis els puja l'atenció, una cosa així que canta amb un contundent perreig. O sigui que passem de dos propostes feministes a una objectualització, en fi, per no dir una apologia de què sé jo, de l'escort, per dir-ho per dir-ho fino, val? O sigui, el desastre. I damunt a més, amb el recochineo aquest que s'havia produït hosti, que és que votaren, posaren la puntuació exacta per a que les tanxugueires, encara que foren la opció més votada en el jurat popular aquest, no poguera guanyar. O sigui que havien fet ahí la suma de dir anem a fonar-les perquè isca la que té que eixir, que és Chanel. Chanel number 6. En fi, una cosa molt brutal. I això, i al final la meua reflexió pues, és un dels meus temes, perquè ja sabeu que jo pense que el comportament aquest de la democràcia borbònica de la segona restauració, clar, és estructural i és transversal i està en totes bandes. Llavors, és de veres que al final una cosa que pot semblar més o menys anecdòtica com Eurovisió, és de veres que per una banda és com impensable, no? que a Espanya, a Televisió Espanyola, la puga representar una cançó que no siga en castellà. Això és com impensable. Ja ho va intentar Joan Manuel Serrat i res, i ara no està Franco, però està el rei i tampoc ho han aconseguit les tanxugueires, o sigui que
nada nuevo bajo el sol, no? Però, i bueno, i també la proposta de Rigo i Berta, jo la veia menys transgressora, la veritat, perquè al final no deixava de ser una exaltació de la maternitat tradicional, a més, esta cosa de recuperar quasi la dona de manera emblemàtica, no? A l'estilo de la Croix i bo, una certa, no sé, com sublimació de l'acció de les dones en l'esfera privada. Aleshores, molt transgressora a mi no em semblava. El que passa és que després sentixes a Pablo Casado dient animalaes i dius, pues igual sí que era transgressora. O sigui que bé. En la qual cosa, pues, tampoc tenia massa possibilitats. Però el que vinc a dir a l'article és que en realitat jo crec que la clau no és eixa. La clau és que ahir se mou molta pasta, perquè a més els drets d'autor sembla que el 100% van per als autors de la cançó en guany. Aleshores se mou molta pasta. I qui ha guanyat la moguda aquesta? Pues ho ha guanyat una productora potent, no per casualitat hi havia relació entre membres del jurat i la Chanel No. 6 aquesta, o sigui que d'alguna manera, bàsicament, amb tota l'espectacularitat pop, no deixa de ser un rotllo clientelar. És a dir, fem un concurs, damunt que la gent s'emocione, que genera audiència, que se deixa pasta en els missatgets, però ja ho fem per a que tot estiga controlat, perquè tot estiga atado i bien atado, i guanya qui té que guanyar. I qui és qui té que guanyar? Pues el qui té contactes, el qui té capital social, el que està dins de la xarxa clientelar, de Guess Music, jo que sé, i tot aquest entramat d'empreses. Aleshores, clar, si ho penses, dius, és que hem sigut molt innocents. Com dic en l'article, al final que Tanxugueiras o Rigoberta Bandini o Barry Brava o qualsevol anar en Eurovisió era impossible, en realitat. Tenien les mateixes possibilitats que qualsevol empresa que concursara en l'època de Paco Camps contra Orange Market. És a dir, n'hi ha concursos, aparentment són concursos legals, però vaja, n'hi ha apertura de pliques i coses, i així el que n'hi ha és l'aritmètica aquesta que ja estava feta en les bases, que garantia que el jurat pogués tindre l'última paraula front a la decisió popular i a més, fent les sumes perquè no poguera eixir. En certa mesura és com una, no sé, és un epítome, però un epítome molt brutal d'aquesta democràcia borbònica, veritat. És com prevaricació espectacular en prime time, i amb un pop. Vull dir, en aquest sentit, això, mira, veureu, això, Cànovas i Sagasta, això no ho fem.